Bé, com a diputat que som... El PP manté la incògnita. No som nosaltres lledat el sentit del vot de demà. És un tema que s'abordarà les pròximes hores a nivell de partit i de grup parlamentari. Sí, com a Partit Popular, ja ho vàrem expressar abans d'acabar l'anterior curs polític, rebutjar completament els fets que varen originar aquest expedient de remoció. Des de Més per Mallorca, en canvi, donen per fet l'abstenció dels populars i no entenen el secretisme. A dia d'avui encara no han decidit el seu sentit del vot. La qual cosa em pareix completament al·lucinant. Si no és vera, perquè estan enganant a la gent. Perquè me bastaria que me diguessin no t'ho volen dir. Però que no enganyin a la gent, si ja ho tenen decidit. Mentre els socialistes, que avui celebraven les seves jornades parlamentàries, asseguren que si Proens vota a favor de la continuïtat de l'ESCEN, es convertirà en la presidenta, diuen, menys democràtica de la història. Demà no sabem què passarà. O sigui, no sabem si la segona autoritat de Balears seguirà sense mateixa o no. Per tant, això de que el PP du estabilitat, com que no, juntes sense extrema dreta és un problema, però quan te confons amb l'extrema dreta i assumeixes el discurs i les formes de l'extrema dreta ja és un problema gravíssim. A Vox tampoc no han volgut fer declaracions prèvies al ple. La sessió extraordinària començarà a les 10:30. Just abans, la Junta de Portaveus es reunirà per decidir com s'estructuren les intervencions.